Tutta punta l'agora alla città delle arti e le scienze a Valencia perché arranca alla 1 del mediodì la 11 edizione della Valencia Fashion Week. Desde hoy fins dissabte, Valencia es convertirà en l'epicentre de la moda. Ahir van ser els assajos i les proves de vestuari. A partir d'avui coneixerem les propostes d'una trentena de dissenyadors, la majoria d'ells valencians.